Molt bona tarda, maquíssims. Què tal? Com va aquest divendres? Ja estem a punt del cap de setmana. Ha passat una setmana més. I per acomiadar-nos de les activitats avui, aquest matí us he compartit ja un vídeo que era sobre les noves tecnologies, no? Sabeu que sempre divendres dediquem un espai a això, acostumem a fer-ho, i tractava de com, què és el YouTube, no? I com fer ús del YouTube amb el mòbil. Vale? Doncs en aquest vídeo us explicaré com fer ús des de l'ordinador. Vale? I concretament anirem a buscar, per exemple, la nostra pàgina Gram, per si de vegades voleu veure algun vídeo o el que sigui. Vale? Però després també altres coses. Penseu que el YouTube és una eina super important en aquests temps a qualsevol cosa. Per exemple, voleu aprendre català, voleu aprendre com muntar un moble, com fer alguna cosa amb el mòbil, com fer fotos, hi ha de tot, hi ha tutorials de tot tipus. Llavors, és important, penso també, no? A més de buscar música i tot això, que ja segurament sabeu, no? També investigar sobre les històries, no? D'abans passats, o de les ciutats, dels pobles, el que sigui. Vale? Doncs espero facilitar-vos una miqueta més tot aquest procés. Intentaré explicar-ho de la millor manera possible i ja us demano disculpes perquè no soc molt bona en tot això dels vídeos i tal, jo també estic aprenent i jo també utilitzo molt l'eina del YouTube per aprendre. I volia compartir-lo amb tots vosaltres. I res, ara ja us deixo amb el vídeo i abans d'acomiadar-me vull enviar-vos un petonet molt, molt fort i una abraçada i dir-vos que us estimo molt, que us trobo moltíssim a faltar i sobretot desitjar-vos un bon cap de setmana i ens veiem dilluns. Adeu. Molt bona tarda, maquíssims. Ja som aquí. Mireu, primer de tot hem d'anar a la pàgina del Google, ¿vale? I aquí us surt el buscador, ja veieu aquí sota que hi ha uns quants, no? D'aplicacions, però com que no sé les que teniu vosaltres aquí, heu de mirar aquí, amb el quadret aquest, i si li doneu, sortirà aquí al YouTube, d'acord? Llavors, li he de donar al YouTube, aquí, ¿vale? Per obrir-lo, perquè surti la pàgina principal, ¿vale? Del YouTube. Molt bé, ja estem aquí. Ara, nosaltres, com us he dit abans, ens interessa, per exemple, buscar el canal d'Sgram per veure els vídeos, tots els vídeos de memòria que fa molt de temps que us vaig compartir al WhatsApp i ja no els trobeu. I us interessa, no sé, tornar a fer els exercicis o compartir-lo amb algú o el que sigui, ¿vale? Això és un exemple, ¿vale? Llavors ara, per buscar, com sempre, al buscador, igual que amb el Google, però aquí, amb el YouTube. I posem Sgram. ¿Vale? I li donem a l'Enter. Llavors surt aquí, primer el que surt és una llista de reproducció, aquest és el canal i uns quants vídeos. ¿Vale? Però si volem, per exemple, no el trobem aquí al vídeo, doncs podem anar al canal directament i buscar-lo des d'allí, perquè aquí trobarem tots els vídeos que hem compartit durant tot aquest temps. ¿Vale? Llavors, aquí tenim un menú, també, aquí dalt. ¿Vale? Llavors, per veure, perquè aquí només surten els més recents, segurament. ¿Vale? Per veure tots els que hi ha, perquè vull anar, no sé, alguns al començament. ¿Vale? Li dono a vídeos i ja veieu que aquí m'apareixen tots els vídeos de la pàgina, ¿vale? D'aquest canal. Molt bé, doncs després podem seleccionar, per exemple, el taller memòria de la setmana passada o de fa més temps. O anem a veure el viatge que vam fer, el primer viatge al Karaguajin, a la Universitat del Karaguajin. Aquí teniu el vídeo, ¿vale? Des d'aquí també, com us he explicat moltes vegades, podeu donar-li el so, ¿vale? Ara, des d'aquí l'aturo. Llavors, podem pujar el so amb aquest, donant, pressionant una miqueta, es puja el volum o es baixa, ¿vale? I, el play continua i el parem des d'aquí, ¿vale?
Molt bé. Doncs ara vull buscar en lloc d'Sgram, aquí mateix, no fa falta ni que anem cap enrere ni res, des d'aquí mateix, que està el buscador, doncs, no sé, mira, vull buscar com instal·lar una aplicació al meu mòbil, ¿vale? Llavors, ja sabeu que el YouTube és una eina molt important i us explica un munt de coses. Teniu tota la informació de tot el que us agradaria saber. Llavors, posem aquí com instal·lar aplicacions al mòbil. ¿Vale? Li donem. I ara em surt aquí tot un llistat de vídeos que m'explicarà això que vull saber. ¿Vale? Per exemple, vinga, com instal·lar aplicacions Android Windows 10 mòbil espanyol. Li dono, ¿vale? El vídeo. Llavors, bueno, aquí s'obre, el vídeo es posa en marxa i tot això. Què puc fer des d'aquí? Doncs puc donar-li al me gusta, aquí, no? Com en el Facebook i tot això, ¿vale? Puc parar-lo, totes les opcions aquestes, però també si veig que m'agrada tot el que comparteix aquesta persona o aquest vídeo que em pot interessar per dies després, puc subscriure'm a aquest canal, ¿vale? On diu subscriure, llavors jo li dono i ja estic subscrita. Això no s'ha de pagar res, és gratuït i us pot facilitar la recerca d'informació que necessiteu donat un moment, que serà com més fàcil, no? Quan obriu el YouTube, tindreu aquesta informació. Us sortiran els vídeos d'aquest canal. D'acord? Doncs, bueno, fins aquí. Són petites coses, però ja veieu que no és difícil, però s'han de saber. Llavors, si us he pogut ajudar una miqueta o donar-vos una mica més d'informació sobre aquest món, no? Que sembla com que està tan lluny, no? I, per dir-vos, jo també he après molt amb això, amb tot això, he hagut d'aprendre. Però a la mateixa hora estic contenta perquè és una eina més de recerca d'informació que ens pot servir. Si l'utilitzem bé, no només per buscar música, que també està superbé, no? O informació, no sé, d'un altre tipus de dades, de vídeos, també podem, del dia a dia, no? De coses que no sabem, de cultura. Hi ha molts vídeos que són superxulos, de viatges, del que sigui. Teniu tot aquí, al YouTube. Doncs, espero haver-vos ajudat. Ara ja sí que surto de l'aplicació i m'acomiado de vosaltres fins al dilluns i us desitjo que tingueu un molt bon cap de setmana, petons. Mua!